Sé quines són les dificultats de la tasca. Teniu cura dels vostres estudiants en pocs anys, no mancats d'absències, sobretot al camp. Obliden a l'estiu del poc que han après a l'hivern. Incorren sovint en sortir de l'escola, en recaigudes profundes en la ignorància i en la mandra de l'esperit. I em plenyeria d'aquesta de vosaltres que tinguéssim per l'educació dels infants del poble una gran ambició, si aquesta gran ambició no s'acompanyés d'un gran coratge. Sento a dir, és veritat, aquell llegit tant a l'escola, és que a la vida mateixa no és un gran mestre? És que, per exemple, en contacte amb una democràcia ardent, l'infant esdevingut adult no comprèn per a ell mateix les idees de treball, d'igualtat, de justícia, de dignitat humana que són la democràcia en si mateixa. I estic d'acord, tot i que hi hagi encara a la nostra societat, que es diu sacsejada, amples capes adormides on els esperits s'enfonsen. Però tota una altra cosa és feu. De bon començament, amistat amb la democràcia per la intel·ligència o per la passió. La vida pot barrejar en l'ànima de l'home amb la idea de justícia tardanament desvetllada, un gust amarg d'orgull ferit o de misèria patida, un ressentiment i una sofrència. Per què no oferir la justícia al cost dels tots nous? Cal que totes les nostres idees estiguin com a impregnades d'infantesa, és a dir, de generositat pura i serenitat. Com donareu a l'escola primària l'educació tan alta que us he iniciat? Hi ha els mitjans. Cal l'entrada que ensenyeu als infants a llegir amb una facilitat absoluta, de tal manera que no se'ls puguen oblidar en tota la seva vida, i que no importa el llibre, els seus ulls no s'aturin davant cap obstacle. Saber llegir veritablement sense entrebancar-se, com llegim vosaltres i jo, és la clau de tot. Saber llegir dolorosament desxifrant un article de diari com els erudits desxifren unes galimànties? Vaig veure. L'altre dia, un director molt intel·ligent d'una escola de Belliver que em deia: no és sols el camp que no sé llegir apenes, és a dir, gens. A París mateix hi ha qui abandona l'escola sense que pugui dir que sabem llegir. No heu de deixar anar els vostres estudiants. No heu de, si ho puc dir, aplicar-los a res més mentre que no es trobin a través de la lectura fluida en la relació familiar amb el pensament humà. Que importen realment al costat d'això unes faltes d'ortografia més o menys, o alguns errors de sistema mètric. Això són bagatelles de les quals els vostres programes, absolutament manques de proporció, fan una cosa essencial.